Hola, nois. Em dic Jofuà, tinc 21 anys i soc francès. Faig estudis de literatura i història d'Espanya i de Catalunya i vaig arribar aquí fa uns mesos i tot seguit que tinc clar que volia parlar a català. Us explicaré per què. Perquè jo no volia tenir una imatge de targeta postal de la ciutat de Barcelona. Poder viure autènticament amb la gent i tenir una relació directa amb la seva cultura i la seva vida. També m'agrada molt la literatura, els arts, i volia tenir aquesta relació també amb la producció cultural.